Bé, si són presumits, això que anem a veure ara els interessa, perquè anem a estar en directe en una de les millors fàbriques de barrets d'Espanya, que es troba a Gata de Gorgos. Es tracta de la Casa Signes, amb molts anys de tradició, i veure com treballen sempre és una experiència. Per tant, com es fan aquests barrets? Mariajo. Mira, el primer paso es este que tenemos así. Es un poco raro, te podría preguntar qué es, pero es que tiene una forma tan extraña que Pensava que anaves a alçar alguna cosa, però no. No. Esta cosa tan rara es la base para hacer un barret. És pèl de conill. Està abatanat, està treballat. És pèl de conill i a partir d'ahí es té que abatanar i es tinta. I es queda en aquest tamany. Per mig de reducció Passa això tan passa aquest tamany tan xicotet. I nosaltres a partir d'ací comencem a estirar sobre els motlles i és on el moldegem i donem la forma del sombrero o de la gorra que estan fent ara. En aquest moment estan fent una gorra. Se li fica directament ixa tela, ixe tros de campana, sobre ixe motlle que està a quina temperatura, José? Sobre uns 130, 140 graus. Sí, i a partir d'ahí ja és. Primer vaporitza i després ja es posa sobre les ormes estes. Perfecte, anem a veure, perquè estem veient gorres, anem a veure si podem passar a veure els barrets. En aquest cas hem vist un material que és la llana, en aquest cas és llana, veritat? De llana, sí. I anem a veure, Miguel, en la palla. La palla se treballa, com veus, la forma directament, esta ja és la forma, el motlle, és de barret directament. Tenim un mascle que puja, una femella que té l'altra forma, el negatiu i el positiu, i no sé quants segons ha d'estar el barret ahí col·locat, Miguel, però en poquet temps. Va poquet, no? Podem treure-lo perquè ahí ja tenim, voilà, ja tenim ahí la forma, a més, d'un barret que és el que vos ha donat a vosaltres fama internacional, com és el Panamà. No està acabat encara, té la forma ja, Laura, però ha de passar encara a la confecció. Sí, això és el sombrero de Panamà, el típic Panamà que nosaltres importem la campana d'Equador i donem així els acabats. I parla'ns de preus, perquè els preus a mi m'han deixat del Panamà al·lucinada. Tenim qualitats que van des de 15 euros a quant? Sí, doncs ahí de veritat és que les bases són un sombrero de preu de venda de 60 euros i per d'altres no tenen preu. N'hi ha que estan venent-se sobre les 1.800 lliures, 2.000 lliures, depèn un poc de la qualitat que es busque. I fets així, clar, primeríssima qualitat a Gata de Gorgos. El tenim així, tenim la forma, el passem a la taula de confecció per a que li fiquen els diferents ornaments i, escolta, anem a parlar, hem mostrat el Panamà, com se fa, però esteu preparant la campanya d'hivern. Què se durà? Ara nosaltres estem treballant el que és a l'hivern. Més que res tenim diferents qualitats i diferents medides d'ala. Nosaltres treballem ales grans, ales mitjanes i ales xicotetes. La xicoteta és la que se du, però tu quina recomanes? Avui el que es porta molt és la xicoteta, però l'ala mitjana és la que queda un poc més elegant, et protegir més de la pluja i és la que millor queda sobre això. Terra, doncs ixa per a mi, la mitjaneta, o sigui que, perquè a més, damunt és una fàbrica de confecció de barrets de cavaller, però el 60% dels barrets que fan així els compren dones, per als cavallers, per a que s'animen, que això no siga només europeu, que també siga una tradició nostra. Protegits del sol a l'estiu, del fred a l'hivern i a més serveix per a tapar la calma. Bueno, en el barret se comuniquen moltes coses. Si ens el fiquem, hem d'encertar la talla, si ens el fiquem cap arrere, estem dient que som accessibles i oberts. Si el col·loquem al pols, que som formals i seriosos, i de costaet, doncs li donem un toc casual al nostre look. Bueno, estàs guapíssima. Si compreu barrets que siguen de Signes. No, dice que no se queda ahí la fàbrica, ahí se te l'has de portar, perquè te queda, vamos, preciós. Gràcies, Mariajo.